Ahir al vespre, al voltant de les 8, es va declarar un incendi al terme municipal de Móra d'Ebre, dins l'espai protegit de la Serra de Pàndols i Cavalls, concretament en un barranc de la Vall de Lladres. En les tasques d'extinció van participar fins a 25 dotacions terrestres i 7 mitjans aeris. Per sort, la lleu marinada que bufava a la carena no va dificultar en excés la tasca dels bombers. El cos d'emergències va aconseguir que el foc no sortís del perímetre inicial. Van atacar les flames a la zona del cap de l'incendi i van aconseguir estabilitzar-lo en un indret allunyat de nuclis poblacionals. Les línies d'aigua van avançar ràpidament mentre a la carena els mitjans aeris, abans de retirar-se, feien que el foc perdés intensitat. A la part posterior es va treballar en línies d'aigua i a la de dalt davant amb eines manuals. El foc es va donar per estabilitzat passats 11:45 de la nit. Segons han anunciat els agents rurals de la Generalitat de Catalunya, l'incendi hauria cremat una superfície aproximada de 4 hectàrees. A hores d'ara s'estan investigant les causes de l'inici d'un foc que durant el matí ha passat a fase de control i s'ha seguit remullant els punts calents.